Hola a tothom, jo soc la Maria i benvingudes a aquest vídeo on us parlaré dels meus preferits de l'any 2025, dels que he aconseguit recordar i escriure i dels que crec que seria prou interessant parlar-ne. Al ser un preferits d'un any sencer, parlaré de moltes coses. Òbviament, podria parlar-ne de moltes més, però tampoc cal dir-ho tot. Llavors, serà un vídeo bastant llarg això. Parlaré de llibres, de música, de pel·lícules i després un apartat de coses variades en general, hàbits, objectes, aplicacions, etc. Ficaré a la descripció els codis de temps de en quins minuts parlo de cada cosa. Abans de començar, faré un petit incís, ja comencem amb els incisos, que és que aquest any per mi ha sigut bastant boig, en el sentit de que he fet 1000 coses, he tingut oportunitats de fer coses que no esperava. Vaig començar l'any passat, és que em sembla realment una bogeria. Jo fa un any estava treballant a un lloc, feina estable d'oficina, que ara això em sembla una realitat superllunyana. Vaig passar de fer això, estar a l'atur, he fet diversos projectes, rodatges, més professionals, menys professionals, però és això, he fet 1000 coses en aquest any, llavors és com que el meu cap ha estat en 1000 llocs diferents, ha anat tot molt ràpid, moltes coses, llavors ha sigut com bastant difícil resumir-ho tot perquè hi ha coses d'inici d'any que em semblen molt llunyanes, que ja potser ni tan sols formen part de la meva vida, però les nombraré igualment perquè un any és un any. Començaré per llibres, perquè és una categoria bastant curta. Aquest any no he llegit tant com m'agradaria. Portava uns bons anys com de mantenir bastant bé l'hàbit de la lectura, vaig començar bé, però és això, crec que quan a principis d'any se'm va acabar la rutina, el meu cap va fer... I m'ha costat molt concentrar-me per llegir, prioritzar la lectura, triar llibres que m'interessessin realment per llegir-los. Llavors, no he llegit molt, però tinc 3 llibres per destacar. El primer, que ha sigut sens dubte el meu llibre preferit de l'any i s'ha convertit en un dels meus llibres preferits en general, és Down the Drain de Julia Fox. Aquest llibre, per qui no ho sàpiga, és un memoir, que es diu en anglès, tipus una autobiografia, de la Julia Fox, que l'ha escrit ella mateixa. La Julia Fox, clar, la rellevància d'aquest llibre cau en la Julia Fox i el seu personatge, la seva persona. Llavors, qui és la Julia Fox? La Julia Fox és bastant difícil d'explicar. És bastant, si ho saps, ho saps. És típica dona personalitat que fa moltes coses. Ha sortit en pel·lícules, és model, és icono de la moda, és bastant tot. Ja em sap greu presentar-la així, però es va fer bastant famosa fa uns anys perquè va començar a sortir amb el Kanye West, va ser la primera persona amb la que va sortir el Kanye West després de la Kim Kardashian i això li va donar molta atenció, que ja era una mica coneguda abans d'això, llavors a partir d'això ha arribat a un públic més general, s'ha creat bastant la seva pròpia imatge, s'ha desvinculat molt del que vol dir Kanye West, tal. Sí, és des de la seva infància fins al moment present i ha tingut una vida super loca. Aquest llibre parla de moltíssimes coses. O sigui, realment m'ha agradat perquè dic, uau, sento que he viscut moltes coses i és això, parla des de la seva infància a Itàlia, la seva infància a Nova York. Quina relació tenia amb els seus pares? No era gens bona relació amb els seus pares. Totes les amistats que ha tingut, llavors, a mesura que es va fer més gran, comencen a aparèixer temes i situacions molt més pesades, consum de droga, abús de droga, relacions tòxiques, relacions abusives... Molts temes també peliagudos, en plan... És un llibre que llegiràs coses una mica desagradables, però m'ha agradat molt perquè jo ja segueixo la Julia Fox, m'interessa molt la seva persona i això m'ha ajudat a entendre-la molt millor. Igualment no crec que és un llibre que li recomanaria a tothom, de t'has de llegir aquest llibre, t'encantarà, perquè... No sé, és una mica específic també. Però a mi m'agrada molt, si sabeu qui és la Julia Fox, segur que us interessa. És un llibre molt fàcil de llegir i és el llibre que ara a finals d'any ha fet que em pugui, juntament amb altres coses que he començat a fer, però que em pugui com tornar a enganxar a llegir i per això li tinc molt carinyo a aquest llibre. També, petit dato, me'l vaig comprar a Dublín, que ja tornaré a nombrar aquest viatge en aquest vídeo, però això em va fer moltíssima il·lusió, també és un viatge que tinc molt bon record. I perquè és això, a Espanya no l'havia vist mai, tampoc l'havia buscat, però Down the Drain, Julia Fox, 10 de 10. Els altres 2 llibres no els comentaré tan en profunditat. El primer llibre que m'he llegit aquest any i l'altre llibre que destaco és aquest, The Secret History de Donna Tartt. Aquest llibre
si esteu en internet, món, llibres, així, en anglès, tal, aquest és un clàssic. M'he oblidat la trama completament, he de dir, d'aquest llibre. O sigui, sé que és d'un grup d'estudiants d'universitat, estudien com llatí, el món clàssic, tal, antic, i que són com una mica grup, una mica elitista de som només aquests, som els més intel·lectuals, tal, juntament amb un professor, tenen com aquest miniclub, i, bueno, bàsicament tot el llibre és com el misteri o com han arribat a una situació una mica fosca que els ha passat, i això és endinsar-te en el món d'aquests estudiants, què els ha passat, per què els hi passen aquestes coses, aquestes peculiaritats d'aquest món tan concret en el que aquest mini-univers que s'han creat. També m'agrada molt en el seu moment, ara ja fa com un any que me l'he llegit, llavors no el recordo molt, però sí que em va agradar. I un altre llibre que volia també destacar és Per què ser feliç quan podria ser normal, que no el tinc aquí amb mi, però també és un llibre que m'he llegit ara a finals d'any i que també feia molt temps que em volia llegir i m'ha agradat molt. També és una autobiografia. Me n'estic adonant que m'agraden molt les autobiografies. En aquest cas d'una persona que no coneixia, que és una cosa que pensava... Jo primeres em pensava que una autobiografia d'algú que no coneixia no em podria arribar a interessar, i no és veritat. En aquest cas és una autobiografia d'una dona que va ser adoptada a una família peculiar, d'un home i una dona. La figura de la mare era una persona molt peculiar, molt cristiana, amb moltes normes, amb moltes ideologies concretes que, òbviament, van tintar la infància i la vida d'aquesta dona. I, sobretot, el títol fa referència a la frase «Per què ser feliç quan podria ser normal?» és el que li diu la seva mare adoptiva a la protagonista quan li reafirma que és lesbiana. Per tant, va de com aquesta dona té aquesta infància en aquesta família adoptiva i com creix i com surt d'aquest entorn, com segueix amb la seva vida, com això li afecta a la seva imatge ella mateixa, com viu les relacions, etc. I això em va agradar molt com estava escrit, se'm va fer molt lleuger, encara que de lo que parles eren coses serioses i denses. Se'm va fer bastant fàcil de llegir, entretingut, i em va agradar molt com parlava l'autora. Llavors aquell també us el recomano si us interessa. I fins aquí, tema llibres. Faig un altre petit incís, que és que el llibre... On està? Aquí. El llibre que m'estic llegint ara m'està encantant i no compte, però ja que estic en aquest vídeo us el nombro. Un altre llibre molt conegut, Tan poca vida, A Little Life, de Anya Yanagihara. És un llibre de 1000 pàgines, és personalment el llibre més llarg que jo he llegit mai. Ja vaig per les 700. Hola, me n'he donat que en cap moment explico de què va el llibre. Llavors, breument, és una novel·la molt llarga que segueix tota la vida de 4 amics que van estudiar junts a la universitat a Nova York, i tot i que veiem molt els 4 amics, hi ha un clar protagonista que és el Jude i ens parla de la seva vida des de la universitat fins tota la seva vida literalment, i ho va alternant amb la seva infància i coses que li van passar a la seva infància que l'afecten al present. Llavors és un llibre que tant amb el protagonista com amb la resta de personatges parla molt del trauma infantil, de les cicatrius que tens, de coses que t'han passat, de teràpia, de quines coses et poden ajudar a millorar, es pot millorar, de com sanar, si és possible, de les relacions interpersonals, moltes coses així, i sobretot temes molt delicats. Si algú vol llegir aquest llibre, que miri de què va concretament, perquè et pot afectar molt. Tot i així, no és com s'ho fa l'autora, almenys en lo personal a mi, per molt, tot i ser temes i situacions difícils, es pot gaudir de la lectura i pots apreciar-ne moltes parts. M'està agradant molt. És un llibre que se n'ha parlat molt quan va sortir, va tenir molt rebombori, perquè és un llibre que tracta temes molt delicats i ha sigut una mica polèmic. No me n'he enterat mai molt quin era el tema de la polèmica. Crec que hi ha molta gent que està en contra de que potser és com que porta massa a l'extrem certes temàtiques, o és massa gràfic, o com una mica s'aprofita d'aquests temes com tan xocants, com que els exprimeix massa o alguna cosa així, crec, no ho sé. A mi, de moment, m'està agradant molt. Sí que hi ha escenes difícils de llegir i que no són agradables, però penso que la vida a vegades és així. És una manera de visibilitzar quines coses existeixen i passen al món, encara que no et passin a tu. Llavors aquest llibre m'està agradant molt i serà un preferit del 2026, sens dubte. A no ser que acabi molt malament.
tot i que ja he passat per moments molt difícils i em segueix agradant el llibre. I això. Ara sí que seguirem per música. Aquest any, la relació que he tingut amb la música és he escoltat molta música, que he fet, jo que sé, molts trajectes amb metro, amb tren, amb cotxe, llavors he escoltat molta música, però he tingut una relació una mica obsessiva amb la música de que és com que m'he capficat, jo que sé, amb un àlbum, amb un artista, i l'he escoltat molt en bucle, llavors l'he gastat molt, i coses que han sigut molt preferides a mi durant l'any, ara és com que ja no en vull saber res, o sigui, no en vull saber res, però com que les he escoltat molt per càpsula. Llavors les nombro perquè han sigut rellevants en el meu any, però potser ara ja no m'apassionen tant, diguéssim. Primer exemple, el més clàssic, o sigui, crec que el més representatiu d'aquest exemple és l'àlbum del Rusowski, Daisy. Llavors, Daisy és un àlbum que jo l'estava esperant abans de que sortís, vaig seguir els singles, vaig seguir tot, m'estaven encantant. Sofia, Alta Gama, Baby Romeo, les escoltava de manera malaltissa, o sigui, llavors quan va sortir l'àlbum em va encantar, l'escoltava de principi a fi cada dia. Òbviament el vaig ratllar molt, ja no l'escolto. Aquest divendres tinc el concert del Rusowski, que en tinc ganes, i serà una bona manera de tancar aquest cicle. I em recorda molt a l'època que va sortir, o sigui, el que estava fent en aquell moment, que era un rodatge molt específic, i em recorda molt allò, i és un bon record i tal, però ja ha passat. Bueno, què dir d'aquest àlbum? Em va agradar molt, em va semblar molt interessant, cançons més melancòliques, cançons més animades, cançons més experimentals. Les meves prefes m'agraden molt Baby Romeo, Pink més Pink, Alta Gama ha sigut la meva cançó més escoltada del 2025. LOL. Sofia m'agrada molt, Johnny Glamour, i després així en plan mood melancòlic, For Daisy també m'agradava molt. Bueno. Chill, va tenir el seu moment. Seguim per àlbums. Els tinc aquí en físic. Són per mi bastant la santa trinitat dels àlbums i de les artistes principals del meu any. Addison Rae, Addison, Lord Virgin i Rosalia Lux. Començaré per Addison de Addison Rae, pop experimental. No ho tinc clar. Em sembla un àlbum masterpiece, històric. Com a primer àlbum d'algú, o sigui, és una declaració d'intencions molt forta. Crec que l'Addison Rae està ficant sobre la taula, sobre l'imaginari, imatges, conceptes, actuacions que és com que ha sabut llegir molt bé l'entorn i està presentant coses noves sense copiar-se de ningú, o sigui, com sent molt ella mateixa. Porto seguint l'Addison molt temps. Sí que és veritat que des dels inicis en cap cas diries que fos això. Ella era una tiktoker com si fos la Lola Lolita, però als Estats Units, per dir-ho d'alguna forma. Però jo crec que ella ha tingut una evolució com qualsevol persona i genuïnament ella és així, té una energia increïble, està destinada a ser una estrella del pop, a actuar, a ser coneguda i tinc moltes ganes de saber per on irà la seva carrera, quina música més farà. M'encantaria que fes de Britney si fan un biopic. Crec que té una energia molt Britney, però a vegades una energia molt seva. No sé, m'agrada molt l'Addison i aquest àlbum és increïble. Prefes d'aquest àlbum és molt difícil per mi dir-ho perquè canvien molt. New York m'agrada molt. Diet Pepsi és un clàssic. Money's Everything. M'encanta Money's Everything. Fame is a Gun. Clar, Headphones On és top videoclips per mi. També és que els videoclips d'aquest àlbum són dels videoclips més increïbles que jo he vist mai. Diria que el meu prefe potser és Headphones On. Aquamarine també és bastant fort. Bueno, és igual, no diré preferits perquè... Seguim. Això és un altre tema ja. Virgin de la Lorde és que què dir de la Lorde? O sigui, la Lorde, si ets una persona que segueixes a la Lorde i t'agrada la Lorde, ho mantens perfectament, i si no, potser dius, què està dient aquesta? Quina és la gràcia, no? La Lorde és una artista que porto seguint i que m'encanta des que tinc com 15 anys, des que va treure el seu primer àlbum Pure Heroine, la seva cançó més famosa és Royals, tal.
d'aquella època. I des de llavors va significar molt per mi, va ser com una cantant molt icònica de la meva adolescència. Tot aquell àlbum, Pure Heroine, va ser... O sigui, és que em dona una nostàlgia increïble i a la vegada és un àlbum que crec que genuïnament és molt bo, tot i que fos d'aquella època, crec que ara, o sigui, ho segueix sent, el mateix amb Melodrama, o sigui, Melodrama és un àlbum icònic en general. La meva vida m'ha acompanyat amb moltes coses, però això, Virgin, ha sortit aquest any, era molt esperat aquest àlbum, sobretot després de que tragués Solar Power i fos una mica flop. Almenys en mi i el meu cercle era com teníem moltes expectatives després de Melodrama, llavors va treure Solar Power i va ser com... No és la Lorde que coneixíem. En canvi, aquest ha sigut la Lorde que coneixíem i més, penso. És un àlbum que també vas digerint amb el temps i que també et va acompanyant i que parla de coses una mica abstractes o de concretes que igual... És que el que em passa amb aquest àlbum és que no és que necessàriament m'identifiqui amb la lletra de les cançons, perquè hi ha moltes que sincerament no sé de què està parlant. Algunes sí, Però és com l'energia, els sons, o sigui, m'encanta aquest àlbum. Ah, i mireu això que fort, l'àlbum és... Ai, perdó, el CD és transparent. Això és el CD. Mira, d'aquest sí que sóc capaç de dir 3 prefers que són Hammer, What Was That i Shapeshifter. M'agraden molt d'altres també, però per dir alguna cosa. Llavors, en relació amb aquest àlbum he de dir que un altre del meu preferit de l'any absolut és que vaig tenir l'oportunitat d'anar al concert d'aquest àlbum, de l'Ultrasound World Tour, que és bastant fort. Jo no havia vist a l'Horta en concert encara, no perquè no hagi actuat a Barcelona a vegades, però mai he pogut anar. I en aquest cas vam anar a Dublín a veure-la amb la Marina i la Cecilia Blanca i va ser, bueno, és el meu concert preferit al que jo he anat mai, una energia increïble, o sigui, la Lorde actuant és molt fort, escoltar aquestes cançons en comunitat, a tot volum, una després de l'altra, juntament amb Pure Heroine, Melodrama, o sigui, va ser molt fort aquell concert. Mai ho oblidaré, o sigui, són cançons que m'han acompanyat durant molt temps i que m'agraden molt i poder escoltar-les amb la Lorde. També vam anar al concert normal, estàvem molt a prop seu, estàvem bastant a primera fila, o sigui, va ser molt fort aquell concert. Crec que serà difícil de superar-lo i em va agradar molt. I és una clara cosa a destacar d'aquest 2025. There's peace in the madness over our heads, let it carry me Per últim, destaco Lux, o si més no, Lux, el retorn de la Rosalia al món mediàtic, a que es deixi veure, a saber què està fent, en què està pensant, sentir-la parlar. A mi la Rosalia jo sé que és una figura una mica polèmica, hi ha gent que la critica per moltes coses, o que diu, diu coses molt random, és veritat. No estic d'acord amb totes les coses que diu i amb totes les coses que fa, però a mi és una figura que m'agrada molt i em cau molt bé, genuïnament, no puc evitar la Rosalia, em cau molt bé, crec que és una visionària, crec que fa moltes coses noves, genuïnament noves. He de dir que la portada, decepció màxima, o sigui, no entenc. O sigui, no m'agrada gens la portada. Perquè, per exemple, després obres i hi ha tot de fotos, o sigui, totes les fotos en referència a Lux em semblen increïbles, una proposta molt xula, però justament la portada... Uau! Però bueno, llavors Lux és un àlbum bastant fort, encara no he escoltat prou, és com que per no caure amb el que m'ha passat amb molts àlbums, quan va sortir sí que el vaig escoltar molt, l'he deixat una mica descansar, per no ratllar-lo i perquè crec que no és un àlbum per escoltar-lo cada dia. O sigui, crec que són cançons, cada cançó crec que té molt pes i moltes coses com a per escoltar-les unes després de l'altra molt sovint, o sigui, bueno. I llavors, les que m'agraden més d'aquest àlbum són Berghain, que és el primer, em va agradar molt i em segueix agradant molt, em sembla una cançó increïble. Després, Sexo, Violencia y Llantas, que és la primera, també m'agrada molt.
Relíquia. O sigui, és que per mi l'inici de l'àlbum és com super sòlid i com un flow super xulo entre totes les cançons, no? Com que entenc molt l'ordre, és molt fluid tal, i ja arriba un punt, no sé quin punt és, que dic, són cançons xules individualment, però potser com a així juntes no les acabo de veure tant. Per tant, és com que crec que he connectat més amb la primera part de l'àlbum, almenys de moment. Seria la que he dit. Relíquia m'agrada molt, però crec que Relíquia és una cançó que entra molt fàcil. No sé com dir-ho, però m'agrada molt. Divinize, no perquè sigui la cançó en català, que també pèls de punta, o sigui, ojalà la Rosalía cantés més en català, però perquè m'agrada molt la seva veu en català, com pronuncia les coses, o sigui... I també perquè diu coses que la gent que fa cançons en català no diu. No sé com dir-ho. Una delícia, divina buidor i els rajos de la lluna, la nit deixant naufragar i privaces la indulgència que practica per amor. Sempre la Rosalía, però com que m'agrada molt sentir-la parlar en català i cantar en català. I Divinize a part, no només per això, però m'agrada molt també. I Magnòlies. Magnòlies és bastant forta, però jo que sé, és que sempre puc dir La Jugular, també és que és increïble. La Rumba del Perdón, bueno, ja està. No en diré més. I tal, però bueno, a part de looks, o sigui, també crec que és més que un preferit looks és això, com el fet de tornar a veure la Rosalía, que torni a parlar. Hi ha una entrevista seva que ha sortit, o sigui, i m'agrada molt perquè ha fet com moltes entrevistes i entrevistes com llargues. I m'agrada molt una que ha fet un podcast que es diu Fashion Neurosis de la Bella Freud. És un podcast llarguet, o sigui, és com d'una hora. I està ella simplement com tombada parlant i m'agrada molt. I això en quant a coses com super destacades de música d'aquest any. Jo crec que són com han sigut com els meus 4 pilars. Després hi ha hagut obsessions amb altres àlbums, artistes, tal. Crec que una altra obsessió meva aquest any ha sigut el Ralphie Chu, sens dubte. Que no és que hagi tret gaire cosa nova, però crec que la seva figura ha estat bastant present. I ara us faré una llista de cançons que destaco, que també he escoltat en certs moments d'aquest any i també m'han obsessionat. Sao Paulo de The Weeknd, Pirri de Ralphie Chu, D'Amor Traficante de Ralphie Chu, Fuck Me Eyes, Ethel Cain. També he anat al concert de Ethel Cain de Raz i va ser bastant fort el concert i el moment de American Teenager. Tu et moi de la Jodeline, Mind Loaded de Blood Orange, Cringe de Azuleja, Azuleja també un gran descobriment, Juvenil d'Amore, Putu Giri de Ultralone i Mushka, aquesta cançó em va encantar des de la primera vegada que la vaig sentir. Bizarre Love Triangle de New Order, Midnight Sun, Zara Larsson, fort. Spanish Leather de Guitarrica de la Fuente també és un àlbum a destacar. Hi ha certes cançons que les he escoltat molt en bucle, com serien Babieca, Full Time Papi, Futuros Amantes... No sé si me'n deixo alguna, però bueno, pues Guitarrica de la Fuente també ha sigut bastant el seu any, no? Llavors, Two Star and the Dream Police de McGee, aquest any he descobert a McGee, que em vaig parlar en un altre vídeo que vaig fer. Aquest àlbum he de dir que ja no l'escolto molt, però també m'agrada molt i em segueix agradant molt. Després també destacaria la banda sonora de la pel·li Baby Girl, és aquesta pel·li de Nicole Kidman, de A24. Quan vaig veure la pel·li no em va encantar la pel·li, però vaig seguir escoltant la banda sonora random perquè em va agradar molt. Després Illegal de Pink Panthers, Dame, Bad Gyal, Twilight Zone, Ariana Grande, Where Will I Be de Fred Again, i després també he entrat una mica a finals d'any, però l'àlbum Baby de Dijon. Deixem aquí el moment música perquè ja s'ha fet prou llarg. Vale, seguim. Hola, vale, disculpeu si hi ha algun canvi. Se m'ha acabat l'emmagatzematge al mòbil i he hagut de borrar coses random. Però estamos de vuelta. Llavors, en quant a coses random, vam començar per apps, que en destaco 2. La primera d'elles és TikTok. Vale, tu dius TikTok, vale. TikTok ha sigut una clara cosa destacada del meu any, ho volia admetre o no. Què dir? Tinc una relació random amb TikTok, o sigui, òbviament és una aplicació que m'agrada molt
com a entreteniment crec que és un gran entreteniment i òbviament perquè està creat per ser-ho científicament, està fet per atrapar el nostre cervell i de veritat ho fa, però ho fa molt bé. L'algoritme de TikTok està molt bé, és molt específic, hi ha contingut molt concret que no veus en cap altra xarxa social, que sí que, vale, el Reels d'Instagram tal, però penso tot el que està al Reels d'Instagram està a TikTok, però no tot el que està a TikTok està a Reels d'Instagram. També penso que si no tens TikTok, perfecte per tu, no crec que no és una cosa que recomani tenir TikTok, però jo ja que el tinc m'agrada molt. També he dit, en l'últim mes he fet molt esforç i quasi no he estat a TikTok i ha millorat considerablement la meva qualitat de vida. Contradictori que ho digui, sí. Però és això, TikTok m'agrada molt, però també sé que m'allunya molt de coses que vull fer, vull dir, perquè et pren molt temps, fa que el teu cervell no pugui concentrar-se en segons quins altres tipus de tasques, llavors també cal tenir-ho en compte. Per tant, m'agradaria que TikTok no formés tant part de la meva vida el 2026, sí, crec que ho estic aconseguint, de moment no... És això, mai estic passant moltes estones, potser entro i ho miro una mica i ja està. Crec que tot aquí algun dels meus TikToks preferits de l'any, bueno, no preferits, o sigui, és que també és això, els TikToks que m'agraden no és la gran cosa, la gran producció, simplement són vídeos aleatoris. També TikTok permet dos vertientes, que una és vídeos tonteries que m'agraden molt, que em fan gràcia, com contingut relatable, no? Com que fiquen paraules, coses que tal, i després hi ha molt contingut educatiu, o sigui, aprenc moltes coses, tant com de temes d'actualitat, d'hàbits, conec música nova, conec pel·lícules noves, conec conceptes nous, o sigui, també he après moltes coses a TikTok, que òbviament no ha de ser la teva font principal d'informació, és una mica perillós, però és una realitat. Llavors, bueno, més que TikToks preferits, crec que ficaré ara a continuació alguns TikToks dels que tinc com republicats al perfil, que són TikToks que simplement m'agraden o que em sento representada per ells. You are my fire, the one desire. Oye, ¿se va a notar que estoy comiendo chicle? Sí, pero no importa. No. ¿Para dónde es? TV3. Es que me da un poco de corte. Me da un poco de corte salir con el chicle. ¿Sacarlo o comerlo? Salir así. Hombre, depende. Si crees que se va a notar mucho, lo sacas. How could I be married and have children right now if I need time to focus on what Instagram song I want to put with my story? Por ti seré un angelito y guardaré tu corazón y borraré malos recuerdos y te daré la luz de luna que mi corazón buscaba y quiero ser ay ese brillo de tu mirada, un reflejo. Us han agradat? Què us han semblat? Bueno, en fi. També és que per mi aquest vídeo és una mica com una càpsula del meu 2025. Per tant, aquests TikToks, pues, suposo que ara sembla una tonteria o no sembla una gran cosa, però potser d'aquí 10 anys dius ala, això estava mirant jo amb 25 anys. Uau. I em farà gràcia tenir-ho aquí. Llavors, seguim per aplicacions. Una altra aplicació que ha tingut bastanta rellevància al meu any és l'aplicació Yuka. Què direu? Yuka és una aplicació que tu utilitzes per escanejar productes alimentaris o de cosmètica per saber com de saludables són per tu o pel medi ambient. En quant als additius i els ingredients que porten, tu escaneges el codi de barres i aquesta aplicació té com una base de dades molt extensa i et diu, pues, jo que sé, una crema hidratant. Els cosmètics són... O sigui, arrel d'aquesta aplicació ja ho sabia, però la gran majoria de cosmètics, per molt que siguin, que et fiquin a l'etiqueta, y todos los ingredientes naturales, sin sulfitos, sin tal, sin conservantes, la gran majoria de cosmètics tipus xampús, cremes, tal, són dolentíssims. I està guai. També penso que és una aplicació amb la qual no et pots obsessionar perquè, òbviament,
estem envoltats de productes que no són bons i no podem fer-ho tot i a vegades menges coses i no passa res per menjar-te coses que tenen una bona puntuació, tenen un d'esto, però jo que sé, productes que consumeixo amb regularitat, pues sí que a mi m'és igual comprar la llet d'aquesta marca o d'aquesta, pues prefereixo triar la que tingui menys ingredients nocius per mi a la llarga. És algo que jo consumiré regularment. Vale, deixant de banda ja les aplicacions, passaré a parlar de coses que han sigut les meves preferides. Comencem per el concepte de portar un neceser al bolso, sempre o quasi sempre, si porto un bolso prou gran, com amb coses indispensables. Jo sempre he sigut una persona molt en quant a bolsos, motxilles, tal, o coses de portar al dia a dia, lo menys possible. Si puc portar les coses a la butxaca, les porto a la butxaca, no vull carregar pes, no vull carregar coses que no vaig a utilitzar, etcètera, etcètera. O sigui, mai era de portar coses per si en cas, una botella d'aigua no perquè peses, com coses així. Però aquest any, o últimament he sigut com, bueno, no pesa tant això i a vegades et serveix, o fa gràcia portar-ho. Llavors, és un neceser, això m'ho va regalar, és com un estuig, me'l va regalar la meva àvia Blanca. I llavors aquí fico coses com que crec que en algun moment podria necessitar. Ara ho vaig veure abans de gravar el vídeo i he dit, lol, hauria de fer neteja. Però, per exemple, coses que porto, pues, un producte dels llavis que utilitzo molt, un lip liner, la meva colònia en roll-on. Això, no sabeu lo bé que va tenir-ho. Perquè a mi m'agrada molt fer bona olor i fer olor a la meva colònia, però la meva colònia dura 3 segons, llavors si estàs com molta estona fora de casa. Ibuprofeno. Jo mai havia sigut de portar... Bueno, és que sempre soc bastant reticent a prendre coses en general, si no és estrictament necessari. Però hi ha moments que estàs... O sigui, no he utilitzat molt, però hi ha moments que ho necessites i no aniràs a una farmàcia a comprar-te un paquet d'ibuprofenos. Llavors, o això, paracetamol, o si algú vol, està guai tenir-ne. Mira, aquí que tinc... Pues una pastilla de l'al·lèrgia. Poliomenta. Això, que m'encanta! És un mini mirallet que està trencat ara mateix. L'he d'arreglar. Que jo sempre és una cosa que també pensava, tonteria portar un mirallet perquè te pots mirar a la pantalla del mòbil. No és el mateix. No és el mateix la càmera interna del mòbil que un mirall. Llavors també em va molt bé tenir-ho. Tinc com agulles imperdibles, clips pel cabell. Aquest és molt xulo, mireu, de topos. I què tinc? Mira, un anell, que no sabia que estava aquí, i una pedra, un crystal. Seguint en l'univers. Bolso, un altre preferit meu, els auriculars de cable d'Apple. O sigui, jo sé que s'han ficat com de moda a nivell estètic i tal, no estic parlant d'aquest tipus de moda en plan, oi, sí, soc superinteressant amb els auriculars de cable. És que per mi són els més pràctics, se senten superbé i són molt barats. O sigui, jo l'any passat jo vaig tenir uns AirPods que ja vaig deixar d'utilitzar perquè se'm va espatllar un que us diria que no us compreu uns AirPods perquè a tothom amb qui parlo de cop un et deixa funcionar i ja no hi pots fer res, o sigui, no es poden arreglar. Bueno, jo personalment no... En el futur proper no tinc pensat comprar-me més AirPods. Però això, llavors tenia uns d'aquests cascos en plan així, que estan bé, però hi ha moments que no vull tenir l'armatoste així gran, saps? O també els has de carregar tal. I llavors, dins del meu cap, aquests auriculars eren molt cars, els d'Apple. Valen menys de 20 euros, crec recordar, al MediaMarkt, o sigui, com... Ara no recordo, però menys de 20 euros al MediaMarkt. No s'espatllen, tenen el connector bo, no són allò que t'aïlla del so, però és que jo, sincerament, no vull que m'aïllin del so, perquè em fa una mica de por. I això, en plan, perfectes, tens aquí lo del volum, ho connectes... No els has de carregar, no perdràs el cable, no perdràs el xas, o sigui... Jo soc a petita interrupció una altra vegada, m'estic tornant boja. Se m'havia tornat a acabar l'espai al mòbil, perquè estic gravant en 4K. I ara he perdut el fil, no sé ni de lo que estava parlant. Aquests dos productes pels llavis bastant top. Aquest any he utilitzat molt lip liner, tal, mai em duren, tal. Aquests dos, la combinació d'aquests dos o només un, m'agrada molt. Aquest és com un rotulador. Es diu Long Lasting Color Lip Marker del Kiko. Aquest és en el to 107. M'agrada molt. És literalment un rotulador, en plan.
i ho faig servir com de lip liner. També et pots pintar tot el llavi i no és un lip liner. I, a veure, no dura tant com pensaries, tot i ser un rotulador, però dura bastant. I aquest també m'agrada molt, aquest és un altre acabat, aquest és el NYX, es diu Lip Ivy Hydrating Gloss Serum en el to Espresso Soak. És el segon que em compro, imagineu-vos. I és com un gloss i te'l pots ficar, tipus, si te'n fiques més, és més un labial, més transparent. També el que m'agrada d'aquest és que et tinta els llavis després de portar-lo. Per tant, quan se te treu, encara és una mica de colors, que el meu problema és que em dura molt poc tot. I tal, però m'agrada molt, així com colors fosquets tirant a marró. Crec que és el que em favoreix més, on és el que més m'agrada ara mateix. Així que aquests dos. I també volia destacar les meves ulleres noves, que no m'apassionen. Encara no sé què em penso. Són aquestes, i més que per com són i com a objecte, no és que m'ho fiqui per anar pel carrer. M'han ajudat molt a, sorpresa, veure millor. Jo les tinc com de prop. Pensava que tenia vista cansada i les hauria de portar més sovint del que les portava, per la quantitat d'activitats que faig amb l'ordenador, amb el mòbil, amb llibreta, cosir X, i m'han anat molt bé i simplement he après que he de deixar de lluitar contra la meva pròpia anatomia i ficar-me-les més, i ara ja no tinc la vista cansada mai perquè porto les ulleres simplement. Vale, i un altre dels meus grans preferits, o si no com cosa que ha marcat també el meu any, és portar el cabell natural, que ara mateix no és el cas. El tinc llis, me l'he allisat així randomly. No me l'he allisat en totes les festes, tipo, jo sempre era lo típic que igual portava natural, però pel meu cumple, per una festa de no sé què, per Nadal, per Cap d'Any, he fet l'esforç de no allisar-lo perquè és com anar fàcil. I és un gran tema per mi, el meu cabell és en el que penso molt i és una cosa present a la meva vida. Pot sonar superficial, però no tant a nivell estètic. És com una lluita que tinc durant molts anys amb el meu cabell, de com portar-lo, de tenir-lo sa, perquè a mi m'agradaria tenir el cabell molt i molt molt llarg, però em costa molt mantenir-lo sa. I no sé si l'única cosa dolenta és allisar-lo, perquè és que ni tan sols me l'alliso tant. Per això a mi m'agrada portar el cabell natural. És també un esforç que jo faig, vull dir, per mi és molt més còmode tenir el cabell llis, em desperto i sé exactament com el tindré, em dura molts més dies net, m'agrada com em queda, és simplement més controlat, estic més controlat, m'agrada com em queda, tal. Però no m'agrada haver de com dependre de tenir el cabell llis perquè m'agradi com em quedi, per sentir-me guapa, per sentir-me que és vàlid, o sigui, durant molts anys he sentit que el meu cabell natural, això està tornant molt deep de repent, no? Però durant molts anys, si no saps com pentinar-te el cabell o fer-te que et quedi bé, si tens com algun tipus de textura, ja no el tinc super arrissat tampoc. És com que et sents que el teu cabell natural no és vàlid per portar en segons en quines situacions o ni tan sols al dia a dia. Em sembla bastant malament, com èticament, com que sempre es veu pitjor el cabell natural ondulat, una mica crespat que el llis, com que aquesta imatge general que ara la gent potser pensarà no, però jo sempre que no anem el cabell arrissat penso que és preciós i que és superxulo. Sí, però hi ha moltíssimes connotacions i no entraré en això. Hola, soc Judit en aquest vídeo. Vinc a fer un incís perquè no s'ha entès res del que he dit, no m'he explicat gens bé. El que vull dir és que tu pots pensar conscientment quan veus a una noia amb el cabell arrissat que està molt guapa, que t'agrada molt, però ens han condicionat a pensar de manera inconscient en quines coses són acceptables, en quin context o quin significat té cada cosa. També és un altre tema relacionat amb el racisme. El cabell llis està més ben vist perquè és també més relacionat amb ser una persona caucàsica no racialitzada. Bueno, ja m'estic anant igual de tema aquí, però això, bàsicament, que és obvi que quantes actrius famoses realment tenen el cabell arrissat però sempre el porten llis, tant com per actuar com en la seva vida o X cosa, no? Com que no estic dient cap tonteria, però penso que igual no és algo que se'n parli molt, però és un gran tema si te'n fixes. Realment he aconseguit tenir una rutina que més o menys m'agradi
i aconseguir com portar el meu cabell d'una manera que m'agradi. M'agrada sempre el meu cabell? No, llavors és que no m'agrada, és com cansat una mica, o sigui, no dic que sigui la pitjor cosa del món tenir el cabell així o X, o sigui, si és només cabell, ho sé. Però és això, et despertes al matí, no saps com el tindràs, igual no t'agrada, has d'utilitzar més productes, has de passar-hi temps... Bueno, cosetes, però bueno, ja m'estic acostumant. També crec que hi ha una mica de ressorgiment enmig de gent famosa de una mica reprendre el cabell natural, exemple, la Rosalia, jo què sé, la Charli XCX, com gent així, la Chappell Roan, inclús, com que s'està com ficant una mica, més al mainstream, com tenir un cabell que no és llis i portar el cabell natural i que no sempre és llueix i perfecte. Però bueno, encara queda molt camí a fer. Aquí crec que ja passo a l'apartat de cine, pel·lícules, tal, que, òbviament, el cine, les pel·lis, crec que és un dels meus principals hobbies, si no el meu principal. Per tant, he vist moltes pel·lis aquest any. Crec que he fet bona feina de mirar, com de mirar pel·lis com per gaudir, en plan, així una pel·li divertida, pel·lis que tenia temps que volia mirar, pel·lis que costa més mirar, tal. He gaudit molt de mirar pel·lícules aquest any i vaig a destacar... Jo estava fent la llista i dic, vale, no parlaré de totes, òbviament, parlaré només de les que destacaria. I són moltes. Per tant, no les comentaré, no explicaré de què van, les nombraré i ficaré aquí una imatge o algo i si a algú li susciten interès o simplement si ja les coneixeu i diu, ah, mira, a mi també m'ha agradat. Punt. Si les nombraré tampoc per cap ordre o rànquing, és per ordre cronològic de les que les he vist. Comencem. Nosferatu de Robert Eggers, tercer remake d'aquesta pel·li, actuació increïble de Lily Rose Depp, Cruel Intentions de Roger Campbell. És una pel·li dels 90 com romàntica. Vale, gravaré aquesta part que queda del vídeo en HD i no en 4K perquè se m'està acabant l'emmagatzament i ja no puc més. I vull acabar de fer el vídeo tranquil·lament. Llavors, seguim. Cruel Intentions, pel·li noventera, institut estadounidense, gent dolenta, tal, looks, traïcions, molt divertida. Starlet de Sean Baker, pel·lícula increïblement infravalorada en general i sobretot de Sean Baker, em va semblar super cookie, un univers molt concret, em va agradar molt. Beautiful Boy de Felix Van Groningen, pel·lícula sobre el Timothée Chalamet i el de The Office, m'ha oblidat, pel·li sobre l'addicció a drogues, bastant dura, però també em va agradar el documental de Pedro X Javis, de Movistar Plus, on els Javis li fan les preguntes al Pedro Almodóvar sobre la seva vida, la seva carrera, la seva obra. Molt nostàlgica, molt cookie. L'Île au Trésor de Guillaume Braque. És com un documental sobre un parc d'atraccions, un parc aquàtic a l'estiu a França i les persones que hi van. Jesus Camp de Rachel Grady, Heidi Ewing. Un documental sobre uns campaments cristians als Estats Units de fa uns quants anys i los nocius que són i bàsicament la adoctrinació que reben aquests nens i lo fosc que és. També molt interessant. De què se ríen les mujeres de Joaquín Orustrell. Ho he escrit fatal. No entenc ni la meva lletra. Pel·li espanyola de fa uns anys, actrius increïbles, un guió bastant dolent, però estèticament molt xula, marujeo tal, molt guai també. I Tu mamá també, d'Alfonso Cuarón. Pel·li que feia molts anys que volia mirar, per fi l'he mirat i m'ha encantat. M'atreviria a dir que top 3 d'aquest any, inclús top 1. No ho sé, una pel·li que passa a Mèxic, dos amics i una dona, fan com un road trip, passen moltes coses, m'ha agradat molt. Després això és un rewatch, Elephant de Gus Van Sant, l'he tornat a mirar. Aquesta pel·li sé que té moltes connotacions, m'agrada molt aquest tipus de cine. Rec, la destaco, vaig passar molt malament mirant-la, em va fer molta por, però objectivament crec que és una gran pel·lícula, per això la destaco. No Otherland, el documental, Beauty Shop de Billy Woodruff, pel·li divertida americana d'una peluqueria, però molt xula i no és gens coneguda. Dancing in the Dark de Lars von Trier. Pel·lícula que surt a Björk, pel·lícula molt heavy, o sigui, és una trama super fosca, passen coses molt tristes, però és una pel·li, o sigui, veient-la en retrospectiva dic, uau, quina gran pel·lícula. Death Becomes Her de Robert,
no recordo, no entenc la paraula. Peliculón i realment peli Hollywood, cine com a tal, molt pressupost, grans actrius, trama surrealista, molt xula. Los Domingos de Alauda Ruiz de Azúa, pel·lícula espanyola d'aquest any nova, que probablement guanyi molts premis Goya. A mi em va encantar, em va fer sentir moltes coses, em va fer pensar en molts temes, em va semblar molt única, em va interessar molt i m'ha agradat molt, la veritat. Scream, la pel·lícula de por, la vam veure per Halloween finalment, em va encantar, em va semblar un clàssic que ja sabia que ho era, en plan, és com quan mires un clàssic i dius, ala, però això és un clàssic, perquè hi ha clàssics que els mires i dius, però aquest em va semblar una pel·lícula boníssima, no sabia què no va passar, entretinguda, grans actuacions, looks, noventera, perfecta. Thelma i Louise de Ridley Scott. No entenc com no havia mirat encara aquesta pel·lícula. La vaig mirar, em va encantar. M'encanta el mood, peli estadounidense, super estadounidense, que estan al desert, road trip, personatges femenins, tal. Em va semblar increïble aquesta pel·lícula. Bugonia de Yorgos Lanthimos, la seva nova i última pel·lícula. Emma Stone, em va agradar molt, em va semblar divertida, entretinguda, interessant, no sé, em sembla o sigui, em va agradar genuïnament molt, perquè altres pel·lis de Yorgos les miro i dic, m'agrada, però no sé, això tal, aquesta genuïnament la vaig gaudir molt. Uptown Girls és com una pel·li així com, no és una comèdia romàntica perquè no hi ha trama romàntica, però com comèdia així tal, ligera, però és realment molt xula. Black Swan de Darren Aronofsky, pel·li que també fa anys que hauria d'haver mirat i la vaig mirar i vaig dir, pues clar que és una pel·lícula tan coneguda. Molt guai, molt rellevant. Blue Sun, Palace de Constant Sang, aquesta és una pel·li que ha sortit fa poc, que la vaig veure a Filmin, una pel·li molt cookie. Napoleon Dynamite, tampoc l'havia vist. És que clar, aquest any ha sigut com de ficar-me una mica al dia amb moltes coses. Napoleon Dynamite no em puc creure que encara no l'hagués vist i clarament m'ha encantat, o sigui, si l'hagués vist anys enrere m'hagués obsessionat també. Una estètica, unes actuacions, un univers tan concret, xulíssim. I bueno, aquest mood així, cultura de suburbis, Estats Units, institut, anys 90-2000, molt guai. I per últim, Night on Earth de Jim Jarmusch, una pel·li que m'ha semblat superespecial, superxula, també és com molt clàssic, però no l'havia vist mai i em va agradar molt. I ja està, bueno, això ho he fet super de carrerilla, lo de pel·lis, perquè no... Podria haver-ho enrotllat molt i tampoc cal. Però bueno, fins aquí els meus preferits. Espero que us hagi interessat, que l'heu mirat fins al final. Moltes gràcies. Love you. I això és tot. Ens veiem aviat, qui sap, en un altre vídeo. Adeu!